Arnau? Sí? Joan? Menys mal que has pensat en sols ous, eh? Hombre, m'has dit que n'agafàs per una truita? No, és que els ous, a part de que sempre els hem de dur damunt, hem d'anar a cuir-los cada dia. Mira, n'hi havia bastants. Sí, amb bons ovets, sí, però dius. Has d'estar alerta en els pinyolors, que són delicats. No, vaig alerta, vaig alerta. Escolta, per què aquests són més blancs i d'altres més morenos? Bé, això de blancs i... aquesta raça de gallines és la raça més comuna que a les illes. Això és la raça ponedora, que li diuen. I després hi ha tota una gamma de races autòctones, nouvingudes... N'hi ha moltes. Fan els ous més petits, fan els ous més grossos, fan més ous, en fan manco... I me diràs que tot això de fer net? Tot això, ben aixutat, me fas un caramull de fora i després en sa carreta ja me n'adurem. Bueno, si ho hem de fer, se fa. Has vist quin colomí més guapo que he agafat? Que ho veus aquí? Aquí no ha fet llos. Quan l'has agafat? He agafat el més guapo que hi havia. Això és un colomí tenre, veus? Ben guapo. No vols penseu que en aquest l'he agafat per menjar, ben alerta, que això és perquè reuneix totes les condicions morfològiques. No passeu gent de pena, que no anirà dins oi, no. Què l'hem de criar, idò? Te mostraré els endiots que mos han de menjar per Nadal i Pasco. I no vol dir que mos ho atacaran quan entrem? L'endiot. Pensa, l'endiot no se cua, l'endiot. Entra primer. Jo. Qui és el mestre? Vinga, passa. Ah, oïda. Que has de fer currículum. No te diran res. No ho sé, jo. No ho sé. Ei, vine. Vine, veuràs. Pau. Què és? Colom, m'adones. Vas. Poden... coneixement, eh? Poden ser els altres. Ja mirarem... Veus aquell gai que hi ha darrere? Sí. És d'aquesta raça que se fan tan grossos. Te veu quins peus que tenen. Sí. És aposta, I per què? Per què se'ns empleen? Hombre, aquests són els que m'ho menjan rostits. Aquests gais, sí, gais d'engrell. Els gais d'engreix. I els endiots també són tot comprats en el mercat de Sineu. Nosaltres no els vam anar a una altra banda que no sigui allà. Però serà un bon Nadal, idò. Sí, hi ha bones reserves aquí. I aquí què hi ha de fer? Aquí has de fer el mateix de les gallines, el manteniment. L'endiot també és un animal que és molt fruiter, és molt menjador de restos del dia a dia. Se pot menjar una clova de cindri, se pot menjar una clova de poma, una poma tocada. Les gallines també. L'aviram li agrada molt les fruites, com les persones en aquest sentit. I aquest colomens, si ara m'ho anem a vendre... Pues sempre pot fer un detall. Tot això ha de menester el registre sanitari, nosaltres tenim les guies dels animals de ploma, i això és molt bo de fer, i molt pràctic. Vas un dia a la conseria, la conseria te donarà tot el format, rellenaràs el formulari, si ets de hobby, de hobby, si ets de professió, professió, i cap problema ni un. Tampoc no costa tant fer les coses bé, i estem tranquils. Hombre. Molt bé, Pau. Ara t'he mostrat... Aquí? No, ara... T'he mostrat això, és el més pràctic, i ara estarem a l'espera, ja que ara ha vingut tu. Jo tinc bons contactes i supos... Quina hora de començar? Això és el que m'interessa. No. Aquestes feines se fan a les 7 de matí, eh? No... Han pres? Sí. Els animals, que és que tu no berenes de matí quan t'aixeques. Sí, però un poc més tard. No, un poc més tard, idò. Els animals no. A partir d'ara estarem en contacte, cada dia mos veiem, i si hi ha cap amic que ha conegut qualque professional, aficionat, no tot ja no l'anava de cridar, que mos cridi ell a sort d'en Joan, i si li hem de donar qualque cosa, ja li donem una dotzena d'ous, però que vingui, mos dirà quines varietats mos pot anar millor, quin tipus d'endiot mos pot anar més bé, què poden fer amb les oques perquè mengen en cuera, que aixec sí que no s'aturen de menjar, i estaríem molt agraïts, a Pau. Beníssim. Perquè aquí som maestros... Jo, si me venen a ajudar, millor. Ajudar no ho sé, donen molt bons consells, perquè aquestes races que tenim van progressant. Perfecte. I has de pensar que han d'anar a cercar el número per registrar els ous, perquè ara els ous han d'anar numerats, eh? Sí, s'ha acabat la comèdia. Carai, quina feinada, jo. Ah, no, i tu l'has d'encuidar, tu.